El consell de l'Institut Odontològic Mediterrani. És aconsellable visitar el dentista durant l'embaràs, ja que els canvis hormonals que es produeixen poden provocar càries i gingivitis. La higiene dental, els hàbits nutricionals adequats i la visita de prevenció al dentista desterren el fals mite de que cada embaràs costa una dent. Estem a l'Avinguda Constitució número 49 de Sant Andreu de la Barca. En presència de totes les formacions polítiques representades al consistori menys Plataforma per Catalunya i el Partit Popular, també amb representants de Sí es Pot i entitats com l'Assemblea Nacional Catalana, l'Associació d'Aturats Actius o Demassap, s'ha donat el primer pas per constituir la plataforma, ja existent a altres poblacions, d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme Sant Andreu de la Barca, entitat convocant d'aquesta reunió. El detonant ha estat l'anunci de Plataforma per Catalunya d'organitzar una carpa de recollida d'aliments el proper dissabte al matí amb l'habitual lema «Primer els de casa», com ja porta fent de forma habitual a altres poblacions. Laura Ruiz, enllaç d'Unitat contra el Feixisme i Racisme. Avui pues, impulsem aquesta assemblea aquí a Sant Andreu de la Barca, en primer lloc perquè Plataforma per Catalunya és un partit racista i xenòfob que està organitzant al llarg de tot el territori paradetes discriminatòries com aquesta, que el que fan senzillament és, en base a mentides, van plantant l'odi allà on van, i això no només provoca problemes de convivència, sinó que és injust i al final atempta contra els drets humans. No? I aquí a Sant Andreu de la Barca, com que dissabte tenen previst fer una acció d'aquestes, intentarem impulsar una plataforma d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme oberta a totes les persones de diferents entitats, persones a nivell individual, que no estiguin d'acord amb aquest lema de primer els de casa, que de fet ja ho deia el partit nazi, i s'intentin organitzar i coordinar per aturar aquest tipus de discurs fàcil i enganyós i molt violent i molt perillós, de fet. Accions pacífiques. El que farem serà una concentració totalment pacífica. I molta informació. Contrainformar la gent, els veïns que passin per allà, de qui són aquesta gent realment, que es vesteixen de demòcrates i no ho són pas, discriminen, i és el que comentava abans, és un discurs molt fàcil de creure, és molt popular, molt visceral, però realment absolutament violent i agressiu contra un col·lectiu de persones. No? El regidor de Seguretat Ciutadana, Francesc Delgado, present a l'Assemblea, ha dit que des de l'Ajuntament... No permetrem que es planti una carpa o una tendereta o l'arbre de la Constitució, on sembla ser que ho fa. O sigui, no els hi permetrem.